A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Radio Ciutat. Qué raro sentirse sola rodeada de gente, porque solo te busco a ti. Da igual si bailo tres canciones, estaré cansada y querré ir a verte. Benvingudes a Veus de la Terra, un podcast on parlem amb diferents entitats o associacions que treballen en alguna lluita social. Avui tenim a la Cristina Millán Rodríguez, de La Teulada. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé, molt contenta de venir a xerrar amb altres. Molt bé. Primer de tot, moltes gràcies per venir. I, bueno, doncs comencem per preguntar-te què és La Teulada. Doncs La Teulada, nosaltres diem que és la xarxa cooperativa o la xarxa d'economia social i solidària de Tarragona. Això vol dir que és una organització de segon nivell. I això vol dir que és una agrupació d'organitzacions que fem economia social i solidària. La vam constituir perquè ja feia uns anys que començàvem a moure'ns a persones que li diem emprenedores, no? Però que volíem emprendre dintre d'una lògica que no fos el capitalisme, i ja vèiem que hi havia prou organitzacions a Tarragona com per agrupar-nos i poder-nos ajudar entre nosaltres. I d'aquí neix una mica La Teulada, de buscar aquesta unió entre la gent que ja estàvem emprenent projectes d'economia social i solidària, que teníem necessitats i com objectius comuns, i ens vam fer aquest sostre que ens ajuda com a que sigui més fàcil tot. Ara fa un any, no, que esteu? Sí, ara fa un any que tenim el local. Vale. Que va ser com el tret de sortida més visible i tal. Però que ho gestàvem fa dos. És que era just quan estàvem confinades per la pandèmia, vale, que ho començàvem a parlar, llavors fèiem les primeres assemblees, i d'aquí vam anar coent una mica la idea, i llavors pues preguntant, no?, qui es voldria associar, quines organitzacions de l'economia social tenien aquestes inquietuds, no? La nostra intenció és que sigui local, o sigui, que sigui Tarragona, barris. Llavors, vam trigar com un any a definir una mica millor, no?, el que volíem ser, i llavors vam arrencar amb la posada en marxa d'un local, que era com la primera necessitat així que vèiem que ens venia bé, no?, resoldre ràpid. Vale. Perquè després hem engegat un munt de projectes que els podem anar parlant, però sí, el del local érem unes quantes que necessitàvem poder treballar en unes condicions una mica més dignes, perquè estàvem a l'habitació de la casa familiar de no sé qui, o cadascú a casa seva. I on està aquest local? Està aquí, a Pinisoler. I quines associacions o projectes teniu allà? De tota La Teulada formem part 12 organitzacions. 12, 13, per ahir estem. Entre elles el Far Cooperatiu, sí, que va venir a fer un capítol. Sí, i que és del que jo sóc sòcia. Llavors, nosaltres, com el Far, som una de les entitats sòcies de La Teulada i som una de les que tenim taules al local de La Teulada. Llavors, al local hi ha també una cooperativa que es diu L'Escamot, que fan mobilitat, promoció de la mobilitat sostenible, i Aquentropia, que fa intervenció comunitària a través dels contes. Tenim personal tècnic ja contractat a la pròpia Teulada, perquè tenim projectes propis que necessiten d'estructura tècnica. Fins ara ja havia Actua, també, però per sort creixen i necessiten un local per elles soles. Que guai. I tenim diferents col·laboracions també que passen pel local. Llavors, sí, això, crec que les he dit totes. I el local ens ajuda a que hi hagi com un punt central, diríem, de l'activitat de La Teulada, perquè abans doncs anàvem fent projectes però no ho comparties tant o no te senties tant part de La Teulada, no? Ara allà tothom que necessita ve a fer reunions o fas formacions, o si, no sé, has de fer coordinacions amb clientes, no? Pues les pots rebre allà, encara que no estiguis allà allotjada normalment. Vale. I quins projectes teniu previstos ara amb La Teulada? O sigui, per posar una mica d'exemples a la gent que escolta, què feu exactament? Doncs el projecte, si més gran,
penja del programa d'economia social de la Generalitat de Catalunya i li diuen comunalitats urbanes. Nosaltres li diem Fòrum dels Barris a la comunalitat urbana que és de Tarragona. Aquest projecte consisteix en fomentar accions a la ciutat d'ajuda mútua. Así, tan amplio como esto. Nosaltres el que vam fer, ara ja és la segona vegada que guanyem aquest projecte com a taulada i es desenvolupa durant 2 anys. Llavors, nosaltres ara just estem començant la segona convocatòria i tenim projecte, o sigui, tenim línia d'intervenció de responsabilitat socioambiental, no? D'intentar doncs, fer formacions, assessoraments i tal, perquè associacions o entitats de la ciutat puguin aplicar mesures, no? de respecte socioambiental o ecosocial, no? per ajudar a aquesta transició ecosocial. Tenim un eix de feminismes també, que aquí estem molt contentes perquè ja havíem començat una pota molt, molt important per nosaltres, que era l'antiracisme, i arrel també de tota la feina de l'any passat, doncs, s'han incorporat dones migrades o associacions de dones migrades de la ciutat i hem fet un eix, ara ja prou consolidat, que és el de feminismes, i treballem, realment nosaltres donem suport com a taulada a que les activitats que volen fer aquestes associacions tinguin més suports, no? O més estructura. Pues si necessites un assessorament, si necessites que hi hagi un com un suport tècnic que t'ajudi pues, a fer papeleos, no? Perquè tu no acabes d'estar acostumada a això. O si necessites suport econòmic. També nosaltres, com que tenim més experiència demanant finançament públic, doncs les ajudem a buscar suport econòmic perquè aconsegueixin fer els projectes. I la idea, dintre de qualsevol eix, perquè també tenim l'eix de cultura, no? Que també pues, això, enfortir tot el teixit cultural i associatiu, dins de tots els eixos la nostra intenció és que tot el que sabem, no? Les persones que ja estem dins de l'economia social i solidària, serveixi per enfortir i per enriquir les associacions i col·lectius de la nostra ciutat. Aquest és com un projecte molt, molt central perquè ens ajuda a arribar a molta gent, a fer molta xarxa amb moltes altres organitzacions. Però després ara, per exemple, estem impulsant una taula d'educació, que li hem dit, i això és que ens hem ajuntat totes les organitzacions que hem volgut, que són membres de la taulada, i hem fet un catàleg formatiu, que hi haurà formacions tant per comunitat educativa, com per ciutadania, com per persones que es dediquen a l'àmbit social. I la nostra intenció és que coneguin tota l'oferta formativa que nosaltres oferim i fer-los més fàcil també anar incorporant eines que potser no trobes, no, amb tanta facilitat. Sobretot, o sigui, per anar a fer pues, aquesta formació, tant aquesta educació com anar a l'eix de feminisme o de sostenibilitat, poden anar a qualsevol persona? O sigui, em puc presentar jo i dir vull informació per aquesta formació o has d'anar com a associació, entitat o agrupament? No, les formacions les poden fer persones a títol individual. L'únic que cal és que tinguis interès. I vosaltres teniu el local de la taulada. Sí. El teniu com a associació de part de l'Ajuntament o alguna cosa, o el teniu vosaltres perquè l'heu aconseguit de manera... Això és un temazo. O sigui, qualsevol persona que passegi per Tarragona veurà molts locals buits, baixos buits, però quan et poses a voler llogar un baix... tots són dificultats. Nosaltres vam intentar, al principi de tot això, que fos un espai municipal. O sigui, que nosaltres ens entenem com un servei públic, perquè al final que tu assessoris a gent, no? Que està fent una acció d'intervenció comunitària o que vol crear-se una empresa, són serveis que també fa l'administració. Llavors, vam intentar que fos un equipament municipal, no? Una instal·lació municipal. No va ser possible. Vam començar a mirar quins lloguers hi havia
a la ciutat, i aquí és on el capitalisme ens va, direm, se'n va riure de nosaltres a la cara, perquè els lloguers són impossibles. O sigui, prefereixen, i t'ho diuen tal qual, prefereixen tenir el local tancat que baixar-te, o que posar-te un lloguer que fos mitjanament assumible, no? I això que nosaltres som unes quantes que paguem el lloguer entre totes i tal. Llavors, després de molt buscar, vam trobar aquest local que estava tot... era com una nau, no? Així, sense arreglar, i vam aconseguir suport de l'Ajuntament amb el govern anterior, això encara era amb Esquerra, i vam aconseguir també un crèdit que vam demanar a totes les cooperatives que anàvem allà, i amb això vam reformar el local. I doncs ara tenim una quota mensual, totes les organitzacions, sí, que treballem allà, paguem una quota i amb això doncs, anem tornant el crèdit i anem pagant el lloguer mensual i tots els consums. Tot i així, considerem que fem un servei públic igualment. O sigui, jo explico com ha anat perquè ens hauria agradat que fos d'una altra manera, però qualsevol persona que vulgui informació sobre economia social i solidària, que vulgui muntar-se una cooperativa, que tingui interès en... és que m'agradaria tenir uns altres drets, no? O com a mínim tenir els drets garantits a la meva feina, o veo que, no? Que dins del meu sector, com podria ser el periodisme, per exemple, no? Que nosaltres ens dediquem a això, la cosa està xunga i al final és que m'ho vull intentar muntar per la meva banda, que s'apropin a la taulada. O sigui, nosaltres volem que això cada vegada sigui més. Sí, es pot dir que sou una cooperativa de cooperatives? Sí. Que xulo. Sembla com allò a l'utopia, no? Que tothom et diu, ui, una cooperativa, i després arribes a la taulada, és possible. I no només hi ha una, sinó que hi ha un monton. Hi ha 13, que fort. Sí. I com us heu adaptat a treballar en un mateix espai amb tants projectes alhora? Nosaltres vam començar decidint... Hi ha un dels compis que és arquitecte, llavors ell ho va fer superbé perquè ja va pensar la distribució dels espais com perquè siguin el més pacificat possible, no? I al final pactes una sèrie de normes, si vols, no? O de condicions de convivència i així. Després te poses a conviure, no? I algunes que som intenses, pues xerrem un montón o tenim un to de veu que tal. Yeah. I aquí, pues, ara estem en un procés per nosaltres molt interessant que és la definició de la governança de la taulada, que això té com un rerefons interessant perquè ens està fent qüestionar-nos també moltes coses del nostre aprenentatge també previ a decidir entrar en la economia social i solidària, no? Que al final tu et poses a compartir amb les persones, no? I com analitzes els rols de poder, no? Què està fent que unes persones tinguin més veu que unes altres, no? Què està passant quan, no sé, es genera no sé quin conflicte o de la convivència mateix, no? Perquè, no sé, ara hem estat parlant de coses de com fem que entri més gent al local a treballar, perquè ho deixo dit també, que tenim llocs lliures ara, perquè el que deia, actua ara no necessita les taules i llavors hi ha unes quantes taules i cadires lliures, pues aquí s'ha generat un debat, però també parlem de la neteja, per exemple, no? De com compartim la responsabilitat de que el local estigui net. Pues aquí hi ha un munt de coses que analitzar, perquè venim amb motxilles carregades de coses molt diferents, totes les persones. Llavors li posem molta paciència, creem sempre processos el més participatius i horitzontals que podem, unes quantes allà dins que professionalment ens dediquem a la dinamització de grups, intentem sempre treballar una mica els espais de discussió, no? Pensar-los abans, decidir què, no? Què volem que passi allà, informar bé a la gent abans d'anar a l'espai, a que sàpiga a què vindrà... Bueno, donant-li una mica d'espai a la conversa i... El diàleg, no? Sí. Molt això bé. Normalment funciona. Que guai. És superutòpic. O sigui, sembla superutòpic, però que guai que hi hagi una iniciativa, no?, que ho pugui dur a terme. I estem molt contentes perquè
creiem, nosaltres sentim que ja som una mica com referent, no?, en alguns espais de la ciutat. Quan es pensa en economia social i solidària, no?, ja es pensa en la Teulada. Com ara, al mes de maig, hem estat fent el mes de l'economia social i solidària, i això és en col·laboració amb l'Ajuntament, no?, que ja vol impulsar també algunes accions, no?, per promocionar l'economia social i tal, i llavors pues, ja ho fa en col·laboració amb la Teulada, o fem una formació amb l'Ateneu Cooperatiu, amb COPCAM, que és un itinerari formatiu per gent que emprèn. Llavors també som moltes de les integrants de la Teulada formadores d'aquests cursos, o això, assessoraments diversos, no?, que ja ve la gent i ja et coneix. Llavors, bueno, nosaltres molt contentes de que... És que és una meravella viure així. Ja, sí, tant de bo tot fos així, no? Correcte, és que és molt guai, i nosaltres sempre creuem els dits i toquem fusta perquè ens duri molt de temps. Segur que sí. I intentem que pugui gaudir-ho quanta més. Més amb aquesta via horitzontal del diàleg. O sigui, jo crec que és el que més motiva la gent a... Inclús a tenir-vos com a referent, a dir, ostres, vull començar a ser emprenedora en tal sector, doncs en comptes de posar-me en una empresa que funciona com el sistema capitalista, doncs potser em guio una mica, no?, per aquest format. Si més no, que no es quedi la gent amb la idea de que és l'única manera de fer-ho. Ja. Yeah. Perquè moltes vegades ens passa això, que ens venen que l'única manera d'emprendre és muntant una SL o fent-te autònoma o no sé què. Pues no. No? També hi ha una manera d'emprendre i de ser fidel als teus valors, no?, d'això, de benefici social, d'impacte positiu, no?, a nivell de territori, d'horitzontalitat, no?, de democràcia interna. Tot això també es pot incorporar en una empresa. Molt bé, que guai. Doncs acabem ràpid amb una bateria de dates de coses que fareu en aquests mesos. Pues el mes de maig l'hem tingut petao de coses i ara el juny ens queden formacions. Jo no... Una cosa que sí que li podem dir a la gent que estigui interessada és que si entra a la nostra pàgina web, que és lateulada.cat, allà ara ja tenim un butlletí, que ens ha costat una mica aconseguir tenir un butlletí, que és mensual i que només informem com de les coses estrictament d'economia social i solidària que passen a Tarragona, i allà rebran totes les informacions, això, de formacions, de subvencions, del que sigui que hi ha en relació a l'economia social. De la taula d'educació, si algú és docent o està implicada en algun projecte socioeducatiu, que ens contacti també, perquè just ara estem arrencant a difondre el catàleg i també podem explicar les formacions o passar-los el que faci falta. I poc més, perquè la resta de coses al maig... I seguireu penjant per les xarxes, no? Nosaltres sí. La Teulada a tot arreu. O sigui, a Instagram, a Twitter... Perfecte. Diria que tenim Twitter, sí. Bueno, X. X, sí. Twitter ja de l'altra època. Sí. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Cristina, per haver vingut. Jo crec que, bueno, hem deixat molt clar el que és la Teulada i espero que us animeu totes a seguir-les a l'Instagram i a l'X i a tot, perquè pengen tots els esdeveniments que fan i són molt interessants. I, bueno, doncs moltíssimes gràcies un altre cop per haver vingut. A vosaltres, un plaer. Merci. Adeu. Adeu, adeu. Una noche más que no vienes a bailar, no creo que aguante otro verano sin verte. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Radio Ciutat.